Javier, una vegada tornes del camp, s'han replegat dades, els companys s'han carregat en el sistema, com aprofites totes aquestes dades hacia l'ordinador? Sí, a veure, les dades, com tu dius, no les introduïs jo, les introdueixen els meus operaris. I una vegada així, quan ells acaben i descarreguen tota la informació al sistema, jo les reviso les partes. Al final, el programa és prou automàtic, prou intuïtiu, però és de veres que una xicoteta revisió s'ha de fer. I una vegada faig tota la revisió, de que les parcel·les són les correctes, les dosis són les correctes, han ficat l'objectiu del tractament, directament ja passem a la part de facturació. Com ho fem en el meu cas? Jo tinc lligat el programa a través d'una API en un programa de facturació prou comercial, com és l'A3, i entonces des de l'A3 lliguem, demanem els datos a Geofolia i des d'ahí passen al balanç i del balanç a facturació.